L'ideal seria que tinguéssim un esmart que no rellisqui. A veure, al centre del taló, que seria un punt de recolzament, el primer, si tenim més tendència a recolzar més el taló, hem de posar el pal aquí. El taló, Estem al taló. Sí, al centre del taló. I un peu amb massa pont, van superbé. La diferència. Notem que, què noteu? Primer i cinquè metatarsià. Aquí és important, noteu que recolza més el peu, el peu dret, que no passa al peu esquerre, o sigui, es nota canvi. I podem també, que no us ho... podem fer, per exemple, rodament, per fer una... Estem rodant i puc venir a la part de davant, primer i el cinquè metatarsià. Penseu, mireu on és el meu peu, està molt endavant l'almohadilla del peu, just abans d'arribar al pont, és on hi ha canvis més importants, hi haurà qui noti canvis que els costi una miqueta més. O sigui que no és necessari que el fem al terra. Anem a treballar a inserció a l'esquer, d'acord? Estic més còmode així. I d'entrada, el que farem serà pegar el pes del cos a sobre de la pilota i que la musculatura no ofereixi resistència. He canviat el sentit dels cercles. És a la calor, crec, I el meu aquest exercici.